El diumenge el club de bàsquet Tordera es va enfrontar contra un rival difícil, el club de bàsquet Les Franqueses. Hi havia gent que no confiava en el seu equip, ja que era un partit complicat, però ells van demostrar la seva vàlua al camp i van aconseguir endur-se la victòria. El Club Bàsquet Tordera es va enfrontar el darrer diumenge a un fort club de bàsquet de les Franqueses. Aquests van establir una defensa dura que van saber desencaixar els torderencs. El primer quart va estar prou ajustat amb 12-16 a favor del Tordera. El segon temps va continuar amb la mateixa dinàmica, tot i que es va començar a notar diferència al resultat. Els locals van saber imposar-se amb un resultat de 34-31. Al tercer quart, els torderencs es van tornar a avançar el marcador per 35-48, però, un cop més, els locals van demostrar per què es tractava d'un partit difícil i van apropar més al marcador. Ja a l'últim quart, després de tot el patiment, el Tordera va sortir a la pista una mica apagat, ja que el resultat els afavoria, però ningú es pot confiar fins que no ha acabat el partit. Els franqueses va jugar dur, però ja no podien fer gaire més. Els torderencs van imposar per 58-76 una victòria força lluitada. El proper partit serà contra Premià de Dalt i guanyi passarà a la segona qualificació general.